Per no perdre el costum, el dia ha començat, plovem, i nosaltres pendents de les precipitacions perquè portem 11 dies consecutius de pluja, pluges intenses, pluges fins i tot que han deixat registres de precipitació històrics per a un mes de març a la Comunitat Valenciana, i pendents també de les pluges que tenim per davant, perquè demà divendres plourà, avui plourà durant tot el dia, i dissabte podem tindre encara precipitacions localment moderades a les zones del centre, sud de la comunitat, en punts de la costa i també a les zones del prelitoral, també del nord d'Alacant. Continuarem seguint com evoluciona la situació meteorològica. De les últimes hores, destacar les precipitacions que encara han afectat de forma moderada punts de la Safor, punts de la Marina. Fins i tot tenim també constància d'eixa influència del relleu, de l'orografia, de les muntanyes, en punts de la Safor, a la zona més interior de la Marina, per exemple, trobem registres més importants de les últimes hores, des d'esta passada nit fins a mig matí, precipitacions que en canvi ha sigut de caràcter més dèbil en punts de la costa, per exemple, Gandia, frente a eixos precipitacions més importants de la zona de muntanya al voltant del Mont d'Úber, o també les poques pluges o les pluges de caràcter dèbil que hem tingut a la zona més litoral de la Marina Alta, front a les pluges encara importants que ens han registrat a les zones de muntanya. També en punts del centre sud de Castelló o zones de l'interior de València, a la comarca de Serrans, veiem com hi ha algun registre de més entitat. A la resta, pluges continuades, pluges persistents que aniran fent camí, aniran acumulant litres al llarg del dia. Perquè avui el dia ha començat plujós, pluges que han avançat de sud cap al nord. Este matí les pluges ja eren de caràcter més dèbil a Alacant, encara en moderades al centre nord de València i també a Castelló. I esta vesprada no desapareixeran les pluges, però sembla que els núvols no tindran tanta activitat. I demà divendres, de nou, els núvols. L'activitat dels núvols avançarà de sud cap al nord, deixant precipitacions al final del dia prou generals. I fins i tot tenim un avís groc a les zones del centre interior de València. Encara en apenes 12 hores poden acumular-se entre 60 i 100 litres per metre quadrat. I de nou per la nit, les pluges generals, perquè dissabte començarem el cap de setmana amb vents de llevant, de gregal, es reforçaran, faran que la mar estigui de nou més alterada, especialment al centre i al sud de la comunitat. I aquests vents de gregal sempre incideixen sobre el litoral i prelitoral del centre-sud de València i del nord d'Alacant, que serà un dissabte, esperem, les pluges més importants. La nit i matinada dissabte i diumenge, els núvols començaran a escampar, començaran a perdre activitat i tot indica que diumenge, tot i la presència d'alguns núvols en la franja més costanera de la meitat sud de la comunitat, que fins i tot podien deixar algun ruixat de caràcter dèbil, s'acaben les pluges, diumenge s'imposa el sol i pugen de forma notable les temperatures. Estem a l'aguait de fronts de núvols, de perturbacions que tornaran a arribar dilluns des de les zones del sud-oest de la península, però sembla que en aquesta ocasió, amb vents de ponent, no tindran incidència en la Comunitat Valenciana.